Què passa, Camp-Nouers? Benvinguts a un altre vídeo, de resum. Com us he anat comentant, anirem pujant un cada setmaneta, d'acord? És quan tinc temps, és impossible. Avui estic gravant el dissabte. El vídeo des del balcó serà de divendres, perquè no em va donar la vida, vaig arribar, vaig intentar fer el vídeo, anava a baixar i ja... se'm va baixar la persiana i s'ha acabat. Vídeo molt interessant, tenim moltíssimes novetats. Avui donem la volta a la inversa, perquè per la part de Gol Sud no tenim absolutament cap tipus de bomba, formigó ni coses molestant, o sigui que farem la repassadeta per Gol Sud. N'hi ha moltíssimes novetats, o sigui, per la part, sobretot, veurem unes imatges molt i molt xules de la Pala Bivalva amb una de les estructures metàl·liques que deu fer uns 10 metres, 12 metres, com la introdueix a un dels punts dels murs de contenció. Això, comencem el vídeo i després a descansar, que es veu que encara no he descansat prou bé. Comencem ahir des del balcó. I aquí estem començant des del balcó el resum setmanal per anar repassant totes les cosetes que han anat canviant aquesta setmana. La veritat és que ja li estan donant bastanta canya, tenim les novetats d'aquesta zona, aquesta part de la primera anella VIP que han col·locat el formigó, i també per aquí, per la zona del pàrquing, tenim bastantes novetats, sobretot per la part del centre, però primer començarem per la part del córner de Gol Sud amb tribuna. Anem allà a acostar-nos un pèl amb el zoom i ja veiem com tota aquesta part ja la tenen pràcticament ja formigonada. Molt tros formigonat, com tenen tota aquesta part de ferralla emmagatzemada que l'aniran col·locant just per aquesta zona d'aquí. Veiem com tenen les armadures col·locades. Mira, justament una de les supergrues, diria que és, sí, la supergrua número 1 està descarregant tot aquest pilot de ferralla just en aquesta zona. Aquests dies està fent molt de vent, sobretot avui, ja veiem les valles aquelles que s'han tombat i allà continuen col·locant. També veiem la feina que hem fet per encofrar aquest lateral i tota aquesta part encara l'estan forrant, tant de ferralla com de panells d'encofrat per després formigonar-los. Aquí veiem els operaris treballant en tot aquest forjat. Després, també quan ens acostem, quan anem a donar la volta, veurem com tenim aquesta zona d'aquí. Des d'aquesta cantonadeta veurem a part del mur on tenen col·locat aquells tractaments. Però ja veieu com van avançant aquí, pràcticament tota l'estampa ja és de color gris formigó. I aquí tenen la bomba avançant, més formigonats de la part de les columnes. Com veiem, els pilars, no columnes. Com podem veure, tota aquesta zona encara li queda per donar-li una mica canya amb el tema dels pilars, com per exemple aquest pilar d'aquí, que el tenim només amb l'armadura, però tal com comentàvem ja a l'anterior vídeo, està avançant i de quina manera. Com veiem per aquí, l'altre dia encara veiem alguns panells encofrat per la zona i pràcticament al centre del Gol Sud, bueno, la part de la dreta del centre, perquè el centre és aquí on tenim aquesta estructura d'ascensors o d'algú que hem muntat justament aquí, però diria que són ascensors igual que estan col·locats en el Gol Nord. I aquestes zones pràcticament són simètriques, doncs veiem els pilars sense cap panell d'encofrat. Això vol dir que ja han acabat de formigonar-los. I aquí veiem dels últims, justament un dels últims vídeos, anàvem comentant, diria just l'últim vídeo, anàvem explicant pas per pas com es desenvolupava aquesta tècnica d'encofrar, com col·locaven el formigó, com l'estaven tancant. Diria que estaven justament col·locant una de les cares. Doncs aquí veiem els pilars, com van avançant, com tenen allà la bomba de formigó, formigonant algun dels pilars encofrats que tenim per aquesta part del córner de tribuna amb Gol Sud, que diria que és de les que està més endarrerida, tant en pilars com també en estructura. Mira, allà veiem, per exemple, que tenim un escaire col·locat, però que després gran part no en tenim cap, i més o menys per aquesta zona d'aquí, o una mica més endavant, diria, fins i tot una mica més endavant, allà. Ja comencen altre cop els escaires que conformen el primer mirador de la primera anella VIP. També hem tingut la col·locació de l'última viga en voladís,
que era justament aquesta d'aquí. Ja tenim tota l'estructura, totes les bigues en voladís que aguantaran les localitats de la primera anella VIP. També les tenim col·locades, també anem avançant en aquesta part. Mira, ja que estem aquí, anem a començar a repassar tema grades, que anirem bastant ràpid, perquè no hi ha hagut gaires canvis. Així que potser han passat el tractament impermeable a totes les boques, que diria que és el més rellevant. Justament ara ho repassarem. Aquí veieu aquestes boques intermitges que té aquest gris més fosc, i han passat el tractament impermeable. I és que la veritat és que s'estan donant bastanta canya amb els tractaments impermeables. Això vol dir que ja tenim gran part enllestida. Mira, aquí tenen aquestes tarimes. No sabem per què són, si algú sap per què són, potser és per anar descarregant material i anar-lo repartint, no ho sabem, però aquí tenen aquestes tarimes a l'espera, probablement, de dipositar-hi algun tipus de material. Per la part nord de la graderia veiem com tenen acumulat el que semblen, grups de... tenen acumulada ferralla, pel que sembla, potser per anar-la col·locant després o per anar-la repartint per la part de dalt de l'estructura, sobretot per quan col·loquin els panells de formigó preformat a tota aquesta estructura. Però primer anem a repassar les grades. Tal com comentàvem, han realitzat els tractaments impermeables a tota la zona central de la segona graderia per la part de tribuna. Com veiem, per tota aquesta zona, tota aquesta part de la segona graderia encara queda bastanta feina per impermeabilitzar les zones centrals. Però ja veiem com pràcticament totes les localitats estan ben col·locades, ben posades. Mira, aquí encara queda algun seient per col·locar correcte, alguns no estan centrats, però fa goig veure tants seients col·locats. Com sempre, si veieu alguna coseta que se'ns està escapant, sisplau, deixeu-me als comentaris. I repassem aquí com a alguns llocs, mira, per exemple, aquí a dalt estan acabant de col·locar. No sé ben bé què creieu que tenen justament rere cada localitat. No sabem ben bé què és, però veiem sí que hi ha alguns blocs grisos col·locats darrere les localitats. I aquí tenim la bomba de formigó allargant-se per arribar a algun lloc de la segona graderia. Veiem com encara tenen algunes caixes de seients, i per tota aquesta part del córner de gol nord amb lateral està bastant verda la cosa encara. Probablement han de fer encara alguna rehabilitació i passar-hi el tractament impermeable per poder tot seguit col·locar-hi els seients. I per la part de l'estructura monolítica aquesta que ja tenim muntada, la primera que vam muntar, veiem totes les plataformes elevadores col·locades a sobre de l'estructura. Sembla que ja porten uns dies que la tenen bastant enllestida perquè no es veu ja gaire moviment. Sí que estan ultimant la part de la segona anella, és justament on estan treballant ara, per exemple, aquella plataforma elevadora, el segon mirador de la infraestructura de l'estadi, de tota la façana, doncs allà tenen fent la segona anella. Però sí que és veritat que han baixat el ritme, o com a mínim sembla que hagin baixat el ritme, perquè, com sempre, com ja sabem, a la que l'estructura no va creixent verticalment, a vegades no ens adonem de tot el que va avançar. Entesos, tenint això, també veiem per tota aquesta part central de la part lateral, del lateral, com van repassant tots els panells de formigó preformats i com comencen a col·locar, veiem aquestes varetes metàl·liques, probablement per després col·locar-hi per sobre les ferralles. O sigui, tenim aquí col·locant les varetes, sembla perquè no es pugui escolar la ferralla cap a baix, per exemple, com en aquesta part de les bigues, on està mirant aquest operari. O jo diria que aquí no hi han de col·locar armadures. Vosaltres què creieu? Jo crec que simplement queda per anar col·locant més varetes d'aquestes i després començar a col·locar tota la ferralla per acabar tenint
tota aquesta zona, o tota aquella part central de la primera anella del lateral, tal com tenim ja aquí la tenim. Per exemple, amb aquesta cantonadeta veiem els operaris com van retirant els panells d'encofrat que han utilitzat per delimitar els cantons de tota aquesta àrea que han formigonat. Ja han depositat les plataformes elevadores. Això vol dir que no haurien de trigar gaire en començar a muntar sobre l'estructura totes les bigues que ja han col·locat, per exemple, en aquesta estructura i en la que tenim justament a la part de tribuna amb gol nord, la que no té encara cap de les panells de formigó preformat per la part inferior. No sabem per què en una banda utilitzen un criteri i a l'altra estan utilitzant l'altre. D'acord, doncs, per de repassar tota aquesta part que ja tenen formigonada, veiem com ja han retirat tots els panells dels cantons, ja pràcticament la tenen enllestida per començar a créixer en bigues, en consistència, tota aquesta nova creació de la segona graderia. Anem a repassar la part de la primera graderia, de la tercera ja, però quasi. Anem a repassar la primera, que ja veiem com han anat organitzant ja els graons, ja veiem que estan millor col·locats, com han començat també a fer aquest tractament impermeable en tota la part de la primera graderia. Ja veiem com han realitzat el tractament justament en aquesta corba que han hagut de fer pràcticament nova, on estan tots aquests operaris xerrant. Si ens en recordem, uns mesos enrere tota aquesta part de dalt estava mossegada i la van anar ajustant, tal com hauran d'ajustar encara aquest foradot que tenen aquí muntat. No sabem per què el tenen, potser, no ho sé. També, si ho sabeu, als comentaris directe. I aquí veiem com tenim els operaris, com continuen col·locant el tractament superficial per la grada i com van delimitant ja la part de la primera graderia de la zona de tribuna amb els operaris. Sabem si són mangueres, no sé. No puc identificar ben bé el que estan fent amb aquesta espècie de mangueres per la part de la primera graderia de la zona de tribuna. Ja veieu com tota la tenen ja resseguida amb aquest tractament, amb aquest color gris verdós, amb aquest primer tractament, o jo diria que és primera neteja, fan una neteja exhaustiva per després realitzar-li el tractament impermeable a una zona neta, si no, quin sentit. Doncs bé, repassat aquí, ara sí que anem a acabar de fer la part del gol sud. Abans hem mirat una mica per la zona dels pilars i ara anem a repassar breument. Tenim aquí encara les unitats aquestes de condicionament del pàrquing, uns quants pilars que tenen aquí acumulats per quan acabin probablement de col·locar tots els panells de formigó preformat. Mira, aquest aquí està passant el ratillo. Molt bé, tu. Doncs aquí estan, amb els panells de formigó preformats, anant-los col·locant, i a la que ja ho tinguin ready, a la que col·loquin els panells d'encofrat, i després també, la ferralla, formigoraran tot això i a créixer. Potser comencen a col·locar els pilars per la zona superior abans que ho facin, tal com han fet en l'estructura que tenim a la part de tribuna amb gol nord. Però, lo habitual no ha sigut això, o sigui, ja anirem veient com evolucionen. Aquí van emmagatzemant de tant en tant alguns panells més, aquests panells de formigó. I entrem a la part del pàrquing. I mirem com tenen preparats aquests panells d'encofrat. Probablement estan a punt d'anar-los ajustant a aquests pilars que tenim per aquesta zona del camp, aquests pilars aquí als laterals d'aquesta entrada
el córner de gol sud amb lateral. Tots aquests, veieu com la marea de panells d'encofrat ja pràcticament cobreix tota aquesta planta -2 del pàrquing, com ja va desapareixent de la nostra vista. Només tenim en aquesta cantonadeta la planta -2 i a la que també comencin a tancar-se els panells encofrats i acabin de dissenyar tots aquests tancaments. Sí que perdem de vista aquests puntals d'acer inoxidable de Bulma. Mireu, quina barbaritat de material d'obra que hi ha només en aquest forat aquí. Una passada, una passada. Doncs bueno, a poc a poc es van acostant els panells. Veiem com aquí ja tenen preparat per col·locar les armadures, aquestes armadures rectangulars que acostumen a fer a la part de la masia. Doncs repassant la zona del pàrquing, gran quantitat de panells, estan treballant aquí els encofradors, fent el que millor saben fer. I també, bueno, ja hi tornarem després cap allà, però bueno, anem repassant com tenen ja d'enllestida tota la part del pàrquing. Aquí encara hi ha una distància a vèncer, però ja veiem com van col·locant tots els panells, totes les delimitacions, totes aquestes puntes d'acer sortint de les zones formigonades. L'altre dia van formigonar, on veieu tota aquesta ferralla i aquesta viga ja preparada per ser instal·lada. Doncs tota aquesta zona la van formigonar l'altre dia. Aquí ja entrem en parts on també tenen molt material, tot aquest material que diem que no ha de trigar a anar pujant sobre de la part que ja tenim formigonada. Doncs veiem com la van emmagatzemant aquí, tant ferralla com vigues. I just ens anem acostant a la cantonada que teníem menys avançada a nivell de pàrquing. I mireu com ja tenen enllestida tota aquesta part de ferralla i pràcticament veiem com la tenen delimitada. Això vol dir... No sabem si, per exemple, aquesta bomba que ara mateix estan... Sembla que estiguin desmuntant just aquí a la cantonada, perquè té posada una pota i per l'altra banda no té cap pota, potser perquè encara han de retirar aquest camió. Bueno, aquest camió podria sortir per l'altra porta, però és molt probable que aquesta bomba que tenim aquí parada en una estoneta es posi a formigonar l'àrea delimitada que tenim de ferralla ja en aquesta part del lateral. Així que molt contents, veiem com va avançant, com a poc anem fent més gran aquesta zona i ja després quan baixem a donar la volteta amb la llum del dia podrem anar analitzant com tenim aquesta cantonada, com va creixent també els panells d'encofrat i com pràcticament, tal com comentàvem, la part -2 del pàrquing desapareixerà de les nostres vides ja per començar a quedar-nos amb la -1 i amb la 0, que és la que pràcticament tothom tindrà la possibilitat de patejar-nos-la diverses vegades per anar a donar voltes a l'estadi un cop estigui enllestit. Per acabar aquest repàs, acabarem per la zona lateral. Tenim la pala bivalva treballant de valent. Sembla que està donant-li canya a la cantonadeta aquesta, alguna part encara quedava per mossegar. Sembla que estigui just a la cantonada travessera de les Corts. Després, quan baixem a baix, a veure si li podem donar un cop d'ull de prop. I no ens fan fora. No, aquest és col·lega, és bon pavo quan vol. Després del Nadal ja està més content. Doncs, bueno, aquí tenim treballant en aquesta part del mur que encara queda, per fer, i vinga, va, després tot aquest material el farem fora per continuar amb les obres. Doncs ara sí, Camp Nouers, vinga, va, som-hi, anem cap al carrer, a veure què ens depara el dia d'avui. Bueno, Camp Nouers, ja estem aquí al carrer, quin ambient fa avui, ambient primaveral. Començarem des de la cantonadeta del lateral amb gol sud. I us animo que sortiu aquest cap de setmana, sobretot avui a dissabte, fa molt bon temps per aquí a Barcelona, i sortiu a donar una volteta. Ja veieu, ja acabem de veure el vídeo del balcó, d'acord? Que com he comentat era divendres, perquè ahir no vaig poder sortir al final a donar la volta, però bueno, avui el completem. Vinga, va! I aquí estem, arribant a la cantonadeta, mireu quina sorpresa ens hem trobat. Jo estava darrere la valla i estava dient, hòstia, s'assent un soroll molt estrany, no sé què és.
ensenyar algunes imatges, i les imatges no podia veure, i de cop se m'ha acostat, se m'ha començat a acostar. Mireu, quina longitud, quina profunditat té el foradot que fan per fer tots els murs de protecció. És una passada. Pràcticament no m'hi cap ni a la imatge. I ara l'han d'anar encaixant justament en el forat crític. Però imagineu-vos quan tenen justament la pala, que la tenen aquí a terra ara mateix. Imagineu la de forat que ha de fer per acabar de col·locar aquesta armadura que ha de tenir la profunditat d'aquests dos pàrquings, aquestes dues plantes. I són aquestes armadures que estan confeccionant-les sobretot per la part de la masia. Allà quan passem, després de donar tot el travelling per la part del lateral de maternitat, l'han d'anar encaixant, entri tot on toca. I cap avall. És que és una barbaritat. Us he dit, mireu l'alçada que té. De fet, no puc ni acabar amb l'ajustador aquest. De mirar realment tota la distància, i aquí acaben de lligar-li quatre coses. Aquí en tenim una altra col·locada, justament aquí a baix, que ja veiem també que tenim uns quants separadors per fora. I ja està, un cop la tenen ben encaixada, doncs vinga, cap a baix. A veure, ostres, mira que avui m'hauria d'haver portat les lligues de sol, És que és espectacular, Avui crec que en lloc d'anar tirant cap al lateral, començarem també fent un travelling. Ara total, queda introduir-la fins al final i quedarà just com tenim aquesta d'aquí a la dreta. Ben introduïda, però com diem, mireu, també això d'alçada deu fer, no sé, si algú sap, podeu opinar als comentaris, però jo diria que són uns 10 metres o una mica més, fins i tot. Però vinga, va. Anem a començar ja a donar la volta. Ja m'ha agafat tortícolis. Només de començar portarem bé tot el dia. La veritat és que és una barbaritat. Hem sigut afortunats. Mira, m'alegro d'haver baixat justament ara. De fet, abans des de casa he vist que col·locaven la que hem vist que ja està preparada, però ara estan acabant de col·locar aquesta. Anirem tirant, anirem veient també que tenim moltes novetats per tot el recorregut. La veritat és que han anat creixent en l'estructura. Veiem com els panells d'encofrat cada cop, altra vegada, es van acostant un pèl més, i també ja tenim feta aquesta part de la primera anella VIP formigonada, tal com mostràvem l'altre dia. I bueno, ja després, quan acabem el vídeo, veurem com ja la tenen col·locada i veurem com la tenen. Gràcies a Déu, encara podem caminar per aquesta zona d'aquí, no han posat avui cap tipus de valla. Però bueno, veiem que alguns camions sí que van entrant dintre del recinte. Hi ha bastant moviment, s'agraeix, perquè jo recordo que abans tots els dissabtes també tenien bastant moviment, fins que van voler deixar de treballar dissabte per respectar els veïns, però realment, a veure, s'havia de respectar els veïns, era no treballant a les 12 de la nit, que treballen un dissabte a les 11 del migdia,
doncs tampoc és tan important. Llàstima que ens ha fotut tots aquests contenidors per aquí. Per molt llarg que tingui el pal, no sé què es veu, a vegades d'aquí sí que no tinc ni puta idea de què estem veient. Però bueno, aquí... I per exemple tenim un d'aquests camions com va entrant. El reflexe del sol és horrible. Com va entrant, i també podem veure des d'aquí, per exemple, com han ja tret tots els panells encofrat, tota la zona per la part inferior d'aquests panells de formigó preformat que ja han col·locat tota la ferralla i ja estan enformigonats. És una passada. I com van ampliant també cap a la part de l'esquerra. Bueno, encara hem tornat a tindre els de la porta, sempre igual. Però com a mínim ja veiem que fa bastant de goig, ja veiem com han tret gran part de tota la part dels panells inferiors. Van col·locant aquestes teles blaves per temes de seguretat, perquè no salti cap pedra, però també veiem com ja han col·locat, com saben que gravem, s'han posat a col·locar tots aquests panells amb el símbol de Llimac. Per aquí, tu, molt bé. Però bueno, una llàstima que no es pugui encara veure cosetes, una llàstima que no podem tornar. Però bueno, a poc, com a mínim el que podem veure es veurà. Ja diem, com no hi ha cap barrera avui, mira que he dit, mira, anem a començar a passejar per aquí, avui no tenim cap barrera, no hi ha cap màquina formigonant, segur que tindrem el dia tranquil, i justament em venen cridant, dient, no, que no, a l'altra vorera. Jo, l'altra vorera per què? L'altra vorera per què? Però bueno, i dissabte em donen un descans, tu. I no sé, no recordo ara mateix, si algun cop m'heu comentat que ja directament aquí posaran tendes. Realment, la distància és enorme, o sigui, per exemple, aquí ja veiem aquest voral dels que estan formigonats, que ja estan retirats i només han deixat els puntals. És una passada. I ara ja ens anem acostant també cap a la part on tenim les escales, aquestes escales d'accés per les quals pujarem a sobre de l'esplanada i tindrà accés directe a la part central de l'anella. La veritat és que no estic acostumat a gravar amb tant de sol, estan atxinant tots els ulls. I bé, ja estem arribant a la part de l'escala i justament també en aquesta porta de les que teníem els més problemes, fa com 3 o 4 mesos, ara ja fa com bastant temps que estan bastant tranquils. Però bueno, això és perquè ja han posat tant les dimensions de les obres que pràcticament ja no podem veure més. Hey! Ves que deixen des d'aquí. Oh, YouTube. Vas pagar, I aquí pagar la tenim. multa. Anem tirant cap a la part de tribuna. Pensava que tindríem problemes també en aquesta porta i justament ha sigut tot el contrari. O sigui, ha sigut un home super simpàtic que m'ha dit que em seguia, que li agrada molt els meus vídeos i que li agrada molt els vídeos del Ferran. Així que molt bé. Dóna gust també anar trobant gent maca de tant en tant. També, mira, caminant cap a la part de tribuna, contestarem la part que us vaig dir de que qualsevol pregunteta que em deixeu a baix intentaríem contestar-les al vídeo, d'acord? Doncs ens han preguntat el següent, que és per què deixen separacions en alguns llocs de les grades. Sobretot, creiem, i és perquè ara han col·locat les cadires per anar veient també com queda tota la sanefa, al final també hi ha una tipologia de colors, n'hi ha un ordre on ha d'estar cada cadira col·locada i per fer-nos una idea de com ha d'anar quedant tot. Clar, al final
exactament no estan col·locades quines han d'estar exactament a cada lloc, i bueno, a poc les anirem definint, i quan toqui, quan haguem de tornar, ja les fixaran totes a terra, es fixaran bé als suports, i esperem que no en falti cap. Esperem. I arribem per aquí a la part de la cantonada de tribuna, un dels accessos de diferents vehicles per fer les obres, i ja veieu les diferències, no? Una passada, tot el material, tota la terra que hem anat col·locant, com han enllestit. Abans això feia una bona baixadeta, hem estat molt i molt de temps veient el foradot que teníem aquí, i ja veieu com havien col·locat aquests protectors que no sabien ben què eren, com aquests protectors tèrmics, tèxtils, o... Bueno, sisplau, deixeu-me als comentaris com es diu tota aquesta protecció d'aquí, per poder-la dir correctament als següents vídeos, i si no, bueno, pregunteu com es diu i ja ho buscarem, o a veure si algú ens ho contesta. Doncs ja veieu com han anat arreglant tota aquesta zona, tota la terra que han anat col·locant per anivellar-ho a nivell de l'estructura. A goig de veure com pràcticament cada dia estem més a prop de poder arribar a l'estadi caminant des de la part de tribuna. Bueno, des de la part de córner o al sud tribuna, perquè ara quan entrem dins del mirador, esperem que estigui obert, ja veurem tota la part de les escales que ja hem vist bastant enllestida els últims dies. I a veure si comencem a donar-li una mica de canya a l'estructura metàl·lica, perquè, mira, allà, per exemple, ja han començat a col·locar les dues primeres escaires del segon mirador a la part del córner amb tribuna. Córner de Gol Nord amb tribuna. Molt xulo, molt xulo. Ara sí, des de la meitat cap a Gol Sud no tenim pràcticament res fet del primer mirador. Algunes escaires tímides van apareixent a l'estructura, però poqueta cosa més. A veure si ens posem les piles, que ja hi ha ganes. Vinga, va, som-hi. Anem cap a l'interior de la botiga. I els us comentava abans, gràcies per tots els que em deixeu preguntes, gràcies també perquè els m'obriu per privat a Instagram, em dieu qualsevol cosa, qualsevol coseta m'ho deixeu als comentaris. Doneu-li el like, home, no costa res, doneu el like. I arribem a la part del mirador. Demanar disculpes, estic sentint l'àudio ara i crec que no m'ha funcionat bé el micro, però bueno. Anem a repassar aquestes parts internes, veiem com van col·locant tota la zona també de rec i podem veure les grades com estan encara a disposició del Gol Sud. Es fa un canvi de càmera loco amb aquestes noves càmeres, aquí sí que podem també revisar l'estructura nova que estan col·locant, que veiem que a poc també estan col·locant aquests graons per col·locar les grades de formigó, ja tenen col·locat els 5 bigues en voladís d'aquesta part de l'estructura, i ens farà un altre d'aquests canvis locos amb una qualitat exagerada, però que ens deixa veure també tota la zona superior aquesta on anirem col·locant la tercera graderia i la part central del lateral que encara no tenim formigonat. Tornem a canviar la càmera locamente i aquí sí que podem veure, per exemple, el desnivell que haurà de salvar l'estructura, aquesta línia negra. Bueno, tenim problemes tècnics, raro. Doncs aquesta línia negra que tenim per aquí al mig de panells d'encofrat, que ja tenim ganes de veure com evoluciona tota la part estructural. I va, comencem repassant el que veiem des del mirador, el que podeu veure qualsevol de vosaltres si us acosteu qualsevol dia entre setmana fins a les 6 de la tarda, perquè l'horari d'hivern t'ho xapen. Doncs aquí podem veure com, per exemple, el tema de pilars, que després ho comentarem, tot el que és la banda contrària de Gol Sud amb el lateral de maternitat, veiem que encara queden assignatures pendents, continuem donant-li canya. També a l'estructura nova que tenim a dalt, veiem com han col·locat dos noves escaires. Aquí tenen més peces col·locades, tant les bigues com els pilars per crear una nova estructura per arribar després de col·locar a la part superior la tercera graderia, i com veiem tota la part de pilars estan folrats de bastides on els hi van col·locant les seves armadures corresponents. Aquí a la part de la dreta també sembla que vagin a començar a col·locar panells preformats, però bueno. Perfecte, les escales ja tenim ganes de passar-hi per sota i començar a accedir a la zona de tribuna. També aquestes columnetes que abans no m'hi he fixat probablement siguin per aixecar, o són per aixecar pel voltant
la que seria la tenda, o no ho sabem ben bé per què serviran, però és possible que sigui una de les entrades superiors a la botiga, d'acord? Tenda no, botiga. Doncs seria una de les entrades. Mireu l'escaire solitària, a veure si l'acompanyen. Doncs ja hem sortit del mirador, estem a la cantonadeta de Tribuna amb Gol Nord. Mireu la quantitat de gent que tenim avui treballant per la part de tribuna. Tal com hem comentat, també veiem aquelles columnes que no sabem ben bé perquè són, jo diria que és la part de dalt de la botiga. Aquelles d'allà. I aquestes sí que són columnes perquè són circulars. Doncs creiem que és la part de dalt de la botiga, la sortida, que en principi just queda a la dreta del mirador de tribuna actual. Poqueta cosa més a repassar de la que hem comentat abans. Des d'aquí sí que podem veure també bé com encara no han retirat els panells d'encofrat que tenim aquesta planta 0,5 i per això potser encara no han començat a col·locar els panells a la part superior. També veiem com estan treballant amb les plataformes elevadores i s'han quedat a mitges de col·locar la xarxa blava de protecció. Si ja estan col·locant les xarxes blaves, tal com veiem aquí baix, vol dir que ja en poquets dies ja queda menys per veure com van col·locant totes les plaques de formigó preformat una sobre l'altra a aquesta part de l'estructura. De fet, ja en tenen unes quantes, per exemple, d'acumulades preparades per anar-les col·locant. Mira, ja veiem com estan soldant. Soldeu bé, no caigui. Bueno, els deixem aquí treballant a poc en l'estructura i anirem avançant, M'he anat a amagar a l'ombra perquè fa molta calor avui. O sigui, realment m'havia posat com tèrmica, el polar aquest i un munt de coses per abrigar-me. Estic suant la gota gorda, Feia temps que no feia tanta calor, així que no sé quan penjaré el vídeo, espero que abans de migdia o a migdia. Però tu, aneu a gaudir la tarda, home, que fa poc el llum. Sortiu a passejar. He avançat molt ràpid! I des d'aquí, poqueta cosa de repassar, a part de que podeu anar veient com tenim les estructures, tota la part dels pilars, d'acord? Tant interiors com exteriors. Veiem que alguns ja estan fets al 50%, altres no els han ni tocat. Sí que totes les armadures estan col·locades i llestes, però queda per anar col·locant els panells d'encofrat i formigonant. Suposo que, bueno, al final són limitats. Espero que tots estiguin ocupats, tal com estan, per exemple, en aquesta part. Llavors, queda això, queda pendent feina a fer amb el tema de pilars a la zona del Gol Nord. Estructuralment, per aquesta zona, ja pràcticament pel Gol Sud lateral tot està llest. Bueno, sembla que la marea taronja de panells d'encofrat a poc va arribant a Gol Nord. I aquí estem, arribem a la part de les trinxeres. Fem bon angle per anar fent un repàs de tota l'estructura, un lloc que abans ens agradava molt més que ara, ja que també era més accessible, cada cop tenim més problemes per acostar-nos a la valla, a poder fer bons vídeos, però bueno, tampoc ho necessitem perquè no tenim el tros de foradot que teníem abans, que anàvem revisant com anaven col·locant tota la ferralla i tot el formigó de neteja, primer de la planta menys 2. I ara ja veiem que des d'aquí poqueta cosa es podem veure, i que a l'interior també veiem com van treballant, com encara, per exemple, en aquest pilar interior, l'operari acabant d'ajustar els panells d'encofrat. Acaben d'ajustar perquè encara no han formigonat res, o sigui, veu pràcticament foradat i veiem l'armadura del pit. Doncs com us comentava, abans era més interessant, ja que ens acostàvem i ja tota aquesta part que tenim formigonada estava tot foradat. I veiem com anaven realitzant les diferents capes, com estava tot ple de terra i com l'anaven retirant. Era dels llocs, bueno, menys avançats, però ara ja es comença a posar a l'ordre del dia. I bueno, anem a fer una mica de zoom per veure també com va augmentant també per tota aquesta zona
tot el gran recorregut dels panells d'encofrat. I fins i tot, mireu com ja passant fins i tot de la grua Torre 3, no, diria que era aquí a la Cota, de la grua Torre 4 sí que veiem pilars fins i tot sortint, posant-se a l'alçada de carrer. Sí que és molt emocionant, la veritat, aquesta zona que tant ens ha donat tantes imatges xules i tants moments entretinguts que hem tingut, com aquell home que estava amb una màquina superxula muntat a sobre per anar netejant el formigó, bueno, deixant-lo, anivellant-lo i deixant-lo ben net. No recordo com es diu l'operació que fan amb la pala, bueno, amb el rastrillo que hi per sobre per anar aplanant el formigó. Si ho sabeu, deixeu els comentaris. Vinga, va. Estem tirant cap a la part de la masia a veure què veiem. Bueno, anem cap a la masia. Primer ens parem a comentar l'estructura aquesta més avançada. Que mireu a la part inferior, com pràcticament s'hi podrà estar. I com estan treballant encara, tenim una plataforma elevadora, per exemple, justament aquí acabant de revisar totes les parts inferiors. Em fa molt curiós que col·loquin com aquests taulons de fusta, els taulells de fusta, i sí que veiem encara els panells d'encofrat de la part superior, i des d'aquí no ho podem veure gaire bé, però també tenim aquests graons on aniran dipositant les grades de formigó de la tercera graderia. Tenim ganes de veure-ho. Tu, per cert, en lloc de contractar uns turcs, podríem haver contractat uns quants pajarracos, mireu. Això sí que són superconstruccions. Tenim una aquí, però també tenim una allà, Ojo, Alerta de nidificació. Ui, s'ha anat. Mireu quins trossos de megaconstruccions. Ja estaríem jugant fa 3 mesos, si els pajarracos aquests ens haguessin fet al Camp Nou. D'acord, i arribem a aquest punt. Arribem a la part ja del córner de Gol Nord, amb el lateral de maternitat. Bueno, per donar un cop d'ull a com tenim aquesta part. A veure, baixarem una miqueta més la càmera. Que veieu com ha crescut tota l'estructura. És una passada, totes les imatges des d'aquí també, la veritat. Com ha crescut tota aquesta estructura superior, com pràcticament ja tenim fet tot el nivell. Bueno, poquet quedarà perquè comencin a formigonar també tot al voltant, i com dèiem, és com l'última part que queda del pis menjú per formigonar aledaño a l'estadi, que està just al cantó de l'estadi. Doncs, bueno, encara queda tota aquesta zona, veiem com diem, la menys 2, i dintre de poc no veurem ni la menys 1. Ara sí ens donem una mica de canya. Vinga, va. Doncs vinga, va, som-hi, comencem el tràfic lateral. A veure quines imatges podem aportar. Justament ara estàvem comentant aquesta zona d'aquí, que la tenim ja plena de ferralla. Bueno, a poc anirem augmentant tota la zona. I vinga, va, anem a començar. Tenim tot aquest camió. Sí que és veritat que no estic acostumat a gravar a aquesta hora i això se'm queda tot el sol a dalt, i és que no veig una merda. Anem a provar-ho, va. Res, aquesta zona és la que dèiem per bé, i ja pràcticament tota la part completa, i ja va avançant tot el que és el primer pis. Sí que veiem molt camió de formigó encara. A veure si us podem passar. Però, ostres, cada cop que miro el mòbil a la vista de la cantina, aquí estem entrant a una zona on hi ha bastanta molts ara mateix. Bueno, veiem com va avançant a poc la cantina. A vegades sento que algunes paraules les repeteixo molt. Si us penseu de sentir alguna, podeu posar els comentaris de per tu. Deixa de dir vinga, va, som-hi, o merdes així. Jo intento, ja sé que no li tens a poc a poc, i altres paraules. Ja estem arribant ja a la porta. Mireu, anem per sobre. Bueno, i ja estan de pols. I justament tenim la part, tota aquesta part central del Gol Sud, tal com comentàvem, sí que ja podem observar
Per la part de l'esquerra no, però per aquesta part lateral sí que han anat col·locant ja els panells encofrats. Probablement aquesta zona molts m'heu comentat que no la formigonaven per anar deixant material i és probable que un cop ja la tinguin preparada moguin tot el material a l'altra zona que ja està formigonada i es vagi canviant. O potser decideixen col·locar els panells en una altra part i també començar a formigonar més parts. Vinga, va, anem a acostar-nos-hi. Si ho veiem bé. I vinga, va, som-hi, anem avançant, atrás la porta. Merci, sempre per seguir l'evolució de Sky. Espectacular, més ganes de poder-hi fer dins ja. Tenim tots que va, no ens ho creiem, no ens ho creiem. I aquest diumenge guanyar, guanyar aquest diumenge. Bueno, no estic veient res del que s'està veient, ja hem finalitzat. Però bueno, no podíem acabar sense veure ja els tres armadures. Veieu com estan col·locades, veiem les parts de dalt, de dos en dos, que justament eren per on les agafaven, i veiem que ja han col·locat la lateral, ja han fet la cantonadeta, ja han fet l'angle. I bueno, queda poc, com a molt queda tot el recorregut aquest de terra que tenim fins la cantonada. I que ho formigonaran i ja poden començar a retirar totes aquestes tones i tones de terra que tenim al lateral de maternitat. I fins aquí, Camp Nowers! Moltes gràcies, com sempre, per estar fins aquí. És un orgull poder fer tots aquests vídeos. La veritat és que és temps, és cansat, però és molt agraït cada cop que llegeixo els vostres comentaris, els que em veu donar felicitacions de cap d'any. Tot, moltes gràcies. Com sempre, ja sabeu, si us agrada, compartiu-ho, doneu-li al like i subscriviu-vos, que és gratis. I res, moltes gràcies per ser-hi. Com sempre, si heu arribat fins aquí, ja sou Camp Nowers. Fins al pròxim vídeo.